Perfecte, continuem. En el nostre conte hi ha un personatge que fa de roïn. No perquè sigui així, sinó perquè en este conte li toca fer de roïn. I és el llop. El llop que està representat pels metalls greus. Per acabar estan els caçadors que sentirem els tirs quan estiguen representats pels instruments de percussió. Ok, McKay, està clar? Ja sabem quin personatge fa cada instrument? Molt bé, doncs anem a començar immediatament el nostre conte. Un dia de bon matí, Pere va obrir la porta i va eixir a veure el verd camp. En la branca d'un gran arbre, estava assegudet un pardalet que era amic de Pere i que estava tranquil·lament piant. Després va eixir l'ànec. Que sort que Pere s'havia deixat la porta oberta, va pensar. I així va anar al llac i es va llançar a pegar-se un banyet. Correguint al seu costat i li va dir: però tu quina classe de pardal eres que no saps volar? I l'ànec li va contestar: i tu quina classe de pardal eres que no saps nedar? Així que els dos van començar a discutir: tu no saps nedar, tu no saps volar, tu no saps nedar, tu no saps volar. De sobte, alguna cosa va cridar l'atenció de Pere. Havia vist un gat arrossegant-se per entre la gespa. El gat pensava: ui, mentre l'ocellet està discutint, a veure si aprofita l'ocasió i llamp, me l'agafa i me'l menja.
i sina que va anar caminant amb suau petjades. Lo segueix dissimulant l'arbre. A la mateixa hora, l'ànec, enfadat, cridava contra el gat des del centre de la llaguna. Arrossegant-se al voltant de l'arbre, el gat pensava: valdrà la pena pujar per menjar-me el pardalet o volarà quan arribi. En això aparegué el iaio. Estava enfadat perquè Pere havia eixit al camp i és un lloc perillós, li deia. Què passa si apareix el llop? Perfecte. Però no feia cas, Pere no li feia cas al seu avi. Ell era un xic molt valent i a aquesta edat, pues bueno, no tenia por dels llops. L'avi l'agafà de la mà i se l'emportà a casa. I va anar tancant la porta després. Tan sols feia un moment que havia marxat Pere quan un enorme llop va eixir pel bosc. Imagineu-vos el que va passar aleshores. Clar, en un moment el gat va pujar dalt de l'arbre. L'ànec va començar a grallar i a grallar i estava tan assustat que va eixir del llac sense donar-se compte i va començar a caminar i a caminar i a córrer i el llop anava corrent darrere d'ell i l'ànec no podia i el llop darrere i rom d'un mos se'l va salvar. I així estaven les coses en aquell moment.
dalt de la rama, el pardalet en una altra, no molt lluny del gat. I baix el llop, passejant al voltant i mirant-los amenaçadorament. En aquell moment, Pere, que era un xiquet molt valent i no tenia por, estava darrere de la paret, mirant-ho tot. I anava mirant tot el que anava succeint. Entrà corrent a casa i va agafar una corda. Se va anar pujant per la paret i va arribar fins a un arbre. Ahí va penjar la corda per un costat de la branca de la rama i la va baixar cap avall. I mentrestant va anar i li va dir al pardalet: ves i posa't a volar davant del seu cap, però ves en cuidar no el menja. Mentrestant, Pere va baixar per l'altre costat i li va enganxar la cua la corda a la cua del llop. I així va aconseguir estirar-lo amb totes les seues forces. Al sentir-se pres, el llop començà a botar desesperadament a veure si es podia soltar. Però Pere havia enllugat l'altra part de la... Darrere d'ell, els caçadors portant el llop. I tancant la desfilada, l'avi i el gat. L'avi estava preocupat perquè, ai, si no havien agafat el llop, què havia passat? I damunt de tots ells estava el pardalet revolotant i deia: que valents que són Pere i jo! I si algú mos posem i parem atenció, escoltarem dins de la panxa del llop l'ànec com grallava, perquè se l'havia menjat viu. Mentre anaven caminant, l'ànec va fer força i zum, va eixir de la boca del llop.